Ontinyent ja té una nova prova esportiva de referència amb la 5K Kilòmetre 42, una cursa que ha celebrat la seva primera edició amb una bona acollida i amb atletes que han gaudit d'un matí perfecte gràcies a les condicions meteorològiques. A més, la competició està homologada per la Federació Espanyola d'Atletisme, pel qual és una carrera puntuable. Avui jo crec que ha sigut una festa per a tot el poble i les comarques i crec que això va perdurar en el calendari i en el temps, donat que hem tingut participació, com dic, de tots els Jocs d'Espanya i l'organització per part dels meus companys i companyes ha sigut de 10. Bueno, jo crec que millor de l'esperat, ni en els millors somnis creia jo que anava a eixir a aixina, així t'ho redonet i m'agradaria agrair-ho al grup de treball que he tingut, des de la meva dona que m'ha donat suport des del minut 1 i a tot el grup, Alicia, Pablo, Amparo, tot el grup del Club Kilòmetre 42 que han estat al peu del canó. El gran distintiu de la carrera a la capital de la Vall d'Albaida ha sigut la participació d'esportistes olímpics i de talla internacional com el campió de marató Javi Guerra, que també ha sigut el primer guanyador de la història d'aquesta cursa, o l'olímpic Toni Abadía. El abuelo. Pues la verdad que me ha sorprendido gratamente, hay que felicitar a Chimo por el gran circuito que ha sacado, un circuito de 5K rapidísimo, yo creo que aquí se pueden hacer grandes marcas, la verdad que la climatología nos ha acompañado porque ha hecho un día perfecto para correr, así que nada, muy contento. Sí, sin duda, Chimo nos lo comentó y bueno, sin dudarlo venimos aquí, yo creo que es un circuito y una carrera que se puede potenciar, que la gente que quiere hacer marca en 5K creo que tiene aquí un buen circuito para conseguirlo, así que nada, espero que sea la primera de muchas. Bueno, la verdad que es una prueba increíble, para ser la primera edición yo creo que poco más hay que mejorar, ¿no? Es un circuito muy rápido, el que tengo que mejorar soy yo a nivel individual, intentar estar más cerquita de Javi, y la verdad que bueno, súper contento de estar aquí en Ontinyent, que para mí es un auténtico lujo, encima el día que nos ha hecho, yo creo que han sido todas las características posibles para que se hicieran buenas marcas, y la verdad que bueno, desearle un crecimiento exponencial porque esta carrera lo merece, agradecer a la organización, al ayuntamiento, a todos los que hacen posible esta carrera, porque ya digo, para nosotros es un lujo estar en este tipo de carreras, y a pesar de que es la primera edición, ya te digo, no se ha notado porque parece que lleven años organizando una carrera así. D'altra banda, la prova ha comptat amb una gran presència femenina, com la plusmarquista de França dels 5.000 metres i 10.000 metres, Liv Westphal, o la xativina Maria Ureña, la primera dona en guanyar el 5K Kilòmetre 42. Pues la veritat que estic molt orgullosa perquè tant Chimo com la seva empresa Kilòmetre 42 han fet un treball extraordinari. No hi ha carreres de 5K tan homologades dins de la comunitat valenciana i que a més els federats ens servisca com a marca per als campionats nacionals. I la veritat que molt bé perquè he estat en la meva marca personal, això vol dir que és un circuit molt ràpid i molt orgullosa d'haver guanyat aquesta primera edició del 5K d'Ontinyent. Els quasi 300 corredors i corredores s'han hagut d'enfrontar a una carrera que ha tingut el seu inici i la meta a la Glorieta de Moros i Cristians, passant per Ramon y Cajal i l'Avinguda del Tèxtil, fins tornar al final de la prova. Ontinyent mira el futur i les aspiracions en quant a la 5K Kilòmetre 42 són optimistes. Per això, tan sols dintre d'un mes s'obriran les inscripcions per a la segona edició en 2024.